Fins fa 15 dies, prop d'un centenar de cotxes que aparcaven diàriament a l'esplanada ubicada entre el carrer Prat d'en Galliners i carrer Montserrat, prop de l'Atlàntida de Vic, s'han quedat orfes d'aparcament. I és que l'Ajuntament ha decidit tancar aquest espai definitivament perquè, segons la regidora de Mobilitat i Urbanisme, Fabiana Palmero, no és un aparcament, sinó un espai d'actuació urbanístic. De fet, ja s'havia de tancar tard o d'hora. De fet, el que s'ha tancat no és un pàrquing, sinó que és un lloc on els cotxes s'havien acostumat a aparcar de manera no regulada. O sigui, això no és un aparcament ni ha estat mai un aparcament. Això que s'ha tancat és un àmbit d'actuació urbanístic, que són uns solars que estan pendents d'aquesta actuació i que, com que vincula amb el carrer Montserrat i el carrer Collsacabra pel mig, cotxes s'acostumaven a aparcar. I com que tard o d'hora això s'acabarà tancant, perquè s'ha de regularitzar, s'ha de desenvolupar l'actuació urbanística i això no serà un pàrquing, l'hem tancat ara. El tema de l'aparcament és un problema per a moltes persones que es desplacen diàriament a Vic per treballar o per oci. Poques zones d'aparcament gratuïtes i allunyades del centre i parquímetres que no funcionen són algunes de les queixes recollides. El que passa que a vegades costa molt trobar. Però bueno, jo que penso que n'hi haurien d'haver-hi més de lliures, de sense pago. Ara zona blava per pagar, em sembla que ja n'estem ben complets per tots cantons. El problema és que a les afores tampoc n'hi ha de pàrquing. Vull dir, clar, jo considero això una mica a les afores de Vic i de pàrquing no hi ha gaire tampoc aquí. Per passar tot el dia a Vic és inviable la zona blava perquè tu no pots estar contínuament desplaçant-te del centre a les afores per canviar el tiquet o fins i tot per canviar la zona d'aparcament, no? Aquí la veritat és que està bastant malament perquè entre que les màquines no van, no hi ha prou aparcament, mai. Falten zones blanques perquè, sí, clar, si total et fan pagar però no van les màquines, doncs... Pues... En resposta a aquestes queixes, l'Ajuntament es justifica explicant que el seu objectiu és convertir Vic en una ciutat per a vianants, deixant els aparcaments a la perifèria i considerant els cotxes com uns paràsits. El cotxe és un paràsit, vull dir, tothom vol arribar al cotxe al centre de la ciutat. Si els cotxes han d'aparcar més lluny, i aquesta és la voluntat nostra. Si nosaltres volem una ciutat per a les persones, caminable, que les persones siguin protagonistes com a persones que poden viure a la ciutat i caminar per la ciutat tranquil·lament, i el cotxe ha d'aparcar on toca, que són els aparcaments, i aquests aparcaments no els posarem al centre de la ciutat, els aparcaments estaran a la perifèria de la ciutat, que és la ciutat que tenim, que en 15 minuts la travesses de nord a sud i d'est a oest, que la gent pugui deixar el cotxe i agafar o el bus urbà, o caminar, o agafar la bicicleta, és a dir, canviar de mode de transport, perquè l'interior de la ciutat no volem que estigui dominada pels cotxes. Sens dubte, cada vegada és més complicat estacionar a la capital d'Osona, però des de l'Ajuntament asseguren que, caminant, amb només 15 minuts, es pot travessar la ciutat de nord a sud i d'est a oest sense problemes.